Doncs m'ha agradat molt, la veritat és que he rigut molt perquè veia molts moments i coses que crec que tots hem viscut a les nostres famílies. Molt ben interpretada, un text fantàstic. T'enganxa i et toca perquè et ressonen coses i ho fan els tres de meravella. Feia temps que no plorava, reia tantes coses en una mateixa obra. M'ha agradat molt, els tres ho fan superbé. Crec que és una obra que toca molts punts de la gent perquè qui més qui menys ha hagut de passar per la mort d'un familiar. Perquè aquest tema de la mort, no? Jo penso que és un tema que de vegades no es tracta prou, però tractat d'aquesta manera, amb aquest humor, la veritat és que és molt divertit. Pregunta ràpida, què t'ha semblat? Però la Moritz, boníssima d'entrada, és un detall que m'ha encantat, m'ha encantat. No pretén ser res més del que és i això la fa exquisida. Ara, m'ha encantat, Jo vull que m'enterrin així. Bueno, no, jo vull que em cremin, però així. I que després tirin les cendres al vàter. La noció de la filla, el pare, les mogudes que tenen constantment, com van passant. Jo crec que tenen un ritme molt xulo i crec que entre els tres s'han com generat molt bé. Igual la solució que troben és una solució que podríem trobar tots i totes. M'agrada molt. Molt gamberra, però crec que té aquest punt gamberro que ens fa riure molt, perquè ens parla d'una cosa que en el fons és molt quotidiana, malauradament, i que és molt identificat. I llavors posar aquest punt canalla en un tema que hauria de ser molt seriós, la veritat és que ens ho hem passat molt bé, molt divertit, no? I ara, de fet, n'estàvem parlant i això és molt bona senyal. Quan acaba una funció i la comentes és que està molt bé. És un tema que és sobre totes les famílies, tard o d'hora, no? Que és molt delicat i saber-lo tocar amb sentit de l'humor i el to just d'emotivitat justet. Sembla una fórmula perfecta. M'ha semblat una obra molt intel·ligent, que mesura molt bé la comèdia i el drama, i al final m'ha sortit una llagrimeta que, pensat, ostres, Rafael Azcona, saps? Aquest tipus de guió molt ben parit. Si voleu passar una bona estona i sortir amb el cor content, veniu a veure-la.